Ideu genial. Doncs moltíssimes gràcies per venir i recordem a l'audiència que en principi ens acompanyes el segon dilluns de cada mes, tot i que a causa dels carnavals i aquestes locures vàries ho hem traslladat a aquest tercer dilluns de mes. Cap problema, sí. Però la intenció és exactament la mateixa. És la mateixa, sempre aportar una miqueta de consells i idees per la gent i que es puguin endur coses pràctiques, no? del que puguin escoltar aquí i se'n puguin emportar cosetes per millorar la seva salut, com sempre. Perquè tot allò que ens expliques aquí després s'ha de portar a terme, Sí, no n'hi ha prou amb escoltar-ho i dir, ostres, sí, després no. Home, hauríem d'aplicar alguna cosa. S'ha de portar a la pràctica. Sí, si no s'integrarà dintre del nostre cos ni com a hàbit. I tant que sí. De què parlem avui? De què ens parles? M'agradaria parlar d'una cosa que és força habitual, que em trobo també a consulta com un problema i que a vegades pot ser un dels principals motius per persones que es poden posar a fer dieta i després no ho aconsegueixen, es queden frustrades i no acaben de complir els seus objectius, no? Perquè hi ha una cosa allà que els hi està dificultant molt, i també dificulta molt el dia a dia, no? I parlem dels desitjos pels aliments, els antulls, no? Els antojos. Els antojos de tota la vida, que no només els tenen les embarassades, sinó que molta gent també els tenen, i m'agradaria poder parlar sobre aquests aspectes, quins factors poden causar-ho, i quins consells també podem donar. I també al final, si ens dona temps també, que jo penso que sí, mirarem de donar alguns substituts saludables, de dir, escolta, doncs jo tinc un antojo, un antull de dolç, doncs què demana el cos realment, quin nutrient està demanant i com el podem, quin aliment li podem donar. Val. Ara ho desenvolupem, però té molt a veure amb la gana emocional, pot ser o no? Sí, una és aquesta, una és l'emocional. Veus? No ho desvetllem perquè ara ens ho explicaràs. Per on comencem, Cristian? Bueno, a veure, primer hauríem d'entendre què és la gana, no? La gana és una sensació que ens demana el cos d'ingerir aliment, però en cap cas és per fer-nos engreixar. Això no. Ens demana nutrients per viure, per sobreviure, per sobreviure, però no és una sensació que estigui pensada per fer-nos engreixar. Llavors, aquest és el primer punt que hem de tindre en compte. Llavors, després, clar, hauríem de veure quin és el factor que dispara aquesta sensació de gana, també. Això és important, també. Abans de parlar dels antulls, doncs dir, escolta, quina és la sensació que produeix, no? Per què se'n produeix? Hi ha persones que tenen més gana i altres que no en tenen tanta, no? Per exemple. Llavors, un dels factors sol ser dietes altes en hidrats de carboni, sobretot si són simples, perquè els sucres, no? O aliments més processats i que portin més sucre, generen pics d'energia altes i després baixes, generen com intensitats, no? Llavors potser jo faig normalment una reflexió amb els hidrats de carboni, perquè entenguis, perquè hi ha diferents tipus d'hidrats de carboni, més simples, mitjans o més complexes, però tu imagina't un tren o una locomotora d'aquestes antigues que li havies de posar llenya, no? Perquè anés, no? Clar, segons que li posis, doncs anirà amb una velocitat o amb una altra i també es desgastarà, no? Si tu vols donar-li un cop de gas ràpid amb aquella locomotora, li posaries fulles, no? Fulles perquè es cremin ràpid. Branquetes petites. Exacte. Això què seria? Això seria el sucre. I això és com actuaria en el nostre cos. El nostre cos, quan rep aquest sucre, el crema ràpidament, ens dona un xute d'energia, però de cop es para, no? Llavors, un més intermig serien aquestes branquetes més mitjanes, més petitones, més mitjanes, on ens donen també una energia ràpida, però bueno, es manté uns minutets més. I l'última seria, doncs, afegir hidrat de carboni complexa, seria com per aquesta locomotora posar doncs ja uns troncs més grans, no? On anirà, no s'embalarà tan ràpid, l'anirà cremant a poc, però també s'anirà alliberant aquesta energia també d'una forma més progressiva, no? Llavors, clar, hem d'entendre que aquests hidrats de carboni, segons quin sigui la seva classificació, sobretot si són més simples, com aquests sucres que hem parlat, doncs ens donaran energia molt ràpida, però de cop ens donaran també un baixó. I això és el que produeix després aquesta sensació de gana. Llavors, persones que diuen, però és que jo menjo poc, m'ho trobo a consulta, és que jo menjo poc, però tinc gana i acabo menjant qualsevol cosa, i això després ja desencadena, no?, aquests antulls, no? I clar, em trobo que aquestes persones, quan jo les entrevisto, identifico que el seu problema està en que els hidrats de carboni que ingereixen, ni que siguin pocs, són més simples. Llavors, clar, tampoc van acompanyats de fibra, amb la suficient verdura, amb el greix saludable, que també són la fibra i el greix al final també ajuda
a que aquesta energia també es vagi alliberant més a poc, perquè fem la digestió també d'una forma més lenta, no? Llavors, hem de tindre en compte això, ja sabem què és la gana, quin és el factor principal que dispara aquesta sensació de gana, a vegades quasi sense motiu justificat, però sí perquè realment, clar, et fa un pic, et fa el pic alt, hi haurà de banda i després te'l fa al baix, no? I en el moment de baix, quan és que, ostres, torno a tindre gana. I això tampoc és normal, perquè realment el nostre cos no està pensat per estar ingerint aliment cada 1, 2 o 3 hores. Inclús li va bé i biològicament està preparat per passar períodes quasi de dijuni o moments de bastantes hores sense ingerir cap aliment, no? El que també es diu és una part de la flexibilitat metabòlica. Persones, jo què sé, m'invento... No m'invento, vull dir, per exemple, en el paleolític, no? No menjaven pas... Potser menjaven un cop cada 3 o 4 dies. Exacte, quan caçaven o quan recol·lectaven o quan... Exacte. I què tenien? Doncs també podien tirar de les seves reserves, podien inclús, si no ingerien cap aliment, entrar en cetosis, no? Això també potser un altre dia ho podem parlar, perquè és una forma d'adaptació que tenim natural per canviar el que és el nostre sucre, que no li donem, i agafar el greix i transformar-ho en glucosa perquè el cos també pugui continuar treballant, perquè el cervell al final necessita glucosa, no sucre, sinó glucosa. I si no el pot disposar dels aliments que li donem en períodes de dijuni, fa aquest canvi de cetosis i llavors ja crema el propi greix que tenim. Llavors està pensat per això, però que persones que constantment estan ingerint aliment mai passen a fer aquest canvi, no? Això sí que ja ho detallarem un altre dia, perquè també és bastant interessant i a mi m'agrada molt també aquest tema, de veure com la biologia que tenim i de com ens afectava abans, doncs és que continua vigent avui en dia, perquè els canvis que tenim amb la vida moderna són bastant recents pel nostre cos, per la nostra biologia. I clar, després ens afecten en tindre malalties i empitjorar el nostre estat de salut. Està plenament comprovat, això, justament. Totalment. És interessant. I després, ja entrant en el que és el tema de... Ja sabem què ens ha disparat la sensació de gana, hauríem de veure quins poden ser els motius, no? Hi ha 2 factors pel tema de que tinguem entulls, val? Un tema principal és un tema fisiològic i un tema, com comentaves tu, emocional. Que tothom sempre pensa per l'emocional. Però clar, jo sempre dic a consultes que no és el mateix afrontar un entull quan tens un factor només fisiològic o emocional, o si tens els dos. Si tens els dos és molt difícil de controlar. Perquè tu estàs demanant el propi estrès o la pròpia sensació que tu tens junt, per exemple, amb una carència nutricional. Llavors, és la bomba, això ja. Això és la bomba, això és superdifícil. Llavors, clar, tenim el fisiològic, que indica que és una carència, el cos està indicant que hi ha una carència d'una vitamina, un mineral, i que si tu no fas cas d'ell, dius, bueno, jo passo d'aquest entull que estic tenint, persisteix perquè el cos te l'està demanant. En canvi l'altre, que és l'emocional, que és més aviat lligat a costums, a estrès, també avui en dia, s'utilitza com una vàlvula d'escape, no? Doncs aquest, si tu no li fas cas, aquest ja desapareix, realment. Quan et distreus, no? Desapareix. Et distreus i ja desapareix. Clar, llavors, una configuració que jo em trobo molt a consulta i que penso que pot anar molt bé per molta gent que es pugui sentir ara mateix identificada, és que moltes persones venen en un context en el que em diuen, mira, jo no em llevo i no tinc gaire gana. Realment potser em prenc un cafè o un got d'aigua, o menjo però molt poc, o pràcticament res, i aguanto fins l'hora de dinar. Em vaig treballant, vaig fent cosetes, i jo, escolta, pel matí jo no tinc gana, em diuen, no? Què passa? Que després, arriben amb gana, evidentment, a l'hora de dinar, però dinen, i després ja a mitja tarda, quan ja han acabat de treballar, o persones que potser tenen nens a la nit, després d'haver-los ja posat al llit i demés, allà és el moment crític, allà és el moment punt més àlgid que el cos t'està demanant ingesta d'aliment, unit amb la que ja estàs més relaxat, ja has acabat de treballar o ja tens els nens ja posats al llit, i que en aquell moment ja et venen aquests moments, no? I clar, a més, ingeriràs aliments ja cap a la nit, i el cos tampoc ho processa igual. Clar, que és quan menys hauríem d'ingerir, no? Evidentment. El cos també, que també ho parlem d'un altre dia, està pensat per ingerir aliment quan hi ha llum, no quan hi ha foscor. Quan hi ha foscor no processem tan bé els aliments. Perquè anem a dormir, etcètera. Exacte. Vull dir, per exemple, 100 calories d'un plàtan, imagina que un plàtan tingués 100 calories. Tu penses, bueno, 100 calories me les prenc a les 12 del matí o a les 12 de la nit, no? Doncs si són 100 calories,
però no t'afectaran igual. Ja. No les processaràs igual perquè el teu cos doncs, no està a nivell hormonal en el mateix estat o en el nivell metabòlic, perquè també anem variant, anem tenint fluctuacions amb això, no? Llavors, bueno, tindre en compte que molta gent em troba amb aquesta configuració, no? De que diu, doncs, potser no menjo gaire perquè em llevo i no tinc gaire gana, i acaba ja cap a la tarda-nit, i allà és quan ja comencen a vindre aquells entulls, no? Llavors, clar, una de les coses que hem de fer és canviar aquest context, canviar aquesta configuració, aquesta estructura d'alimentació que tenim. Bueno, si no estem acostumats, una de les coses que està demostrada científicament és ingerir més proteïna a primera hora del matí. Ingerir més quantitat de proteïna ens ajuda a saciar-nos molt més i que al llarg de la tarda-nit no tinguem aquestes ganes o aquests entulls que tinguéssim. Tant si són a dolç com a salat, que després veurem quins substituts podem donar-hi. Llavors és això, tenim el fisiològic i tenim l'emocional. Jo a consulta, el primer que faig és veure quin punt de partida té el pacient, com ara dèiem, que moltes persones doncs, venen amb aquesta estructura al llarg del dia, i llavors els hi faig un menú, una dieta en la que els hi genero una bona estructura d'alimentació, amb una bona quantitat de proteïna, de fibra, bons nutrients sobretot, perquè l'estat fisiològic ja quedi ben cobert, que no tingui, el cos no demani cap sensació de vitamines, de minerals i de més. Llavors, quan tingui l'emocional, que també l'anem treballant, però serà molt més fàcil només treballar un, com dèiem, que si tens els dos, en aquest cas. El problema és que moltes vegades, ara també ho desenvoluparem, segurament, però és aquest problema que quan tens aquests desitjos entre hores, que és el picar entre hores, popularment el picar entre hores, clar, sempre vas a buscar aquells productes manufacturats, paquets de patates, és a dir, productes que contenen ja productes però que encara et facin agafar més gana contínuament, no? Totalment. Clar, no posaràs, encara que tinguis un desig i tinguis gana, no posaràs a cuinar entre picar o estàs a la feina, sinó que tiraràs certs productes que el que fan encara més és donar-te encara més gana, no? Sí. De fet, estan pensats per saltar-se els mecanismes de sacietat, també, no? Que tu dius, bueno, jo potser amb 2 cosetes ja et quedaria ple, però d'allò et farà menjar molt més, perquè està pensat per saltar-se aquests mecanismes que tenim ja de sacietat interna. Està totalment estudiat. Ens van a la contra, Ens van a la contra. I les opcions que tens, doncs, són les més fàcils que pots trobar, no? I sempre són d'aquest tipus. Clar, i com que són fàcils de consumir, no volen preparació, pots trobar-les en un moment... No caduquen pràcticament, tampoc. Sempre estan disponibles, les trobes en 50.000 llocs, etc. Però ara mateix, potser has de canviar una miqueta el tema mental, no? D'obrir-te una mica més i generar una miqueta de preparació, planificació, ni que sigui, diu, si he d'estar tota la tarda fora i tinc gana, doncs me'n puc portar algunes coses, per exemple, un ou dur, un iogurt, per exemple, una peça de fruita, uns fruits secs, uns cruditers, que ve de cru, trossets de pastanaga, de cogombre, tomàquets xerris. Aquestes opcions també poden ser molt saludables, també. Sí. Això és una cosa. I l'altra també és dir, el que parlàvem abans, que si hem d'estar picant entre hores, també l'estructura que estem fent potser no és correcta, perquè realment jo el que normalment vaig divulgant és que a nivell general cap a on hauríem de tirar, la tendència és a fer 3 ingestes, no a fer 4, 5, 6 ingestes, sinó amb 3 ingestes estaria molt bé. Fas un bon esmorzar, un bon dinar, un bon sopar, que quedis ben tip, ben cobert amb els nutrients, i com hem parlat abans, amb una suficient flexibilitat metabòlica que tingui el cos, t'ha d'ajudar a estar bé. Però és veritat que una persona que ve amb entulls potser no és l'estratègia a donar-li el primer cop. Jo normalment el que faig potser és començar a donar 5 ingestes amb una estructura i a partir d'aquí ja després fem una estratègia en la que la persona li porto cap a 3. Però entrar a 3, quan una persona té entulls, és molt difícil. Clar, no és allò un dia per l'altre, s'ha de treballar. És fent procés, és fent procés. I per exemple, aquestes opcions que t'he comentat poden ser molt bones, com a recursos d'agafar de snacks, però clar, evidentment un ou dur no el compraràs fora. Has de tenir la previsió. Has de tindre la previsió. Com a molt seria uns fruits secs que puguis comprar, una peça de fruita, alguna cosa així, no? Seria el més saludable. Clar, previsió, que com sempre quan parlem de salut és un dels elements importantíssims, la previsió. Per una banda ja tenir uns àpats prou complets i saciants perquè no tinguis la gana, i també la previsió, que si és així com deies i que no hi ha més remei, doncs pel que sigui i per als hàbits fins ara no els canviarem d'un dia per l'altre, doncs hem de picar alguna cosa, això, la previsió d'emportar-te a la feina o emportar-te al col·le on sigui, doncs aquests productes, aliments més saludables i que ens ajudin a passar aquests desitjos. Exacte, sí. És cap aquí on hauríem d'entrar. Sí, és previsió. A vegades és l'excusa de dir, és que vaig molt de bòlit.
i acabes agafant qualsevol cosa, però realment, si ja t'organitzes en un moment, si és tan fàcil com agafar una peça de fruita, un grapat de fruits secs, per exemple, no? O tindre ja tallat a la nevera dintre a l'estiu, trossets de pastanaga, trossets de cogombre, tomàquet cherries. Sé que potser no és l'opció més típica, que ara mateix potser la gent ens està escoltant i diu, aquest nutricionista que està dient, no? Però són les més saludables, realment, i les que després no fa que a les 2 hores tinguem un altre cop gana. I que puguem tornar altra vegada a picar. És que entrem en un cicle, com hem parlat abans, que si tu agafes un snack que és més dolç o és més ensucrat i més processat, arribaràs a l'hora de sopar amb molta gana també. I si a més a l'hora de sopar no ho estructures mitjanament bé, doncs després de sopar també, relaxat a la tele o no al sopar, on t'estiguis, et tornarà a vindre gana. I gent que constantment té gana, no? Llavors, persones així, quan jo els començo a donar una estructura, és que en 1 o 2 setmanes em venen i al·lucinen. Diu, és que ja no em fa falta, no em fa falta, ja està, em quedo bé. I m'ensenyen fotografies, perquè a vegades els dic, escolta, porta'm fotografies del que estàs menjant, no? Perquè així controlem bé. I a vegades els dic, ostres, només estàs menjant això? Dic, em sorprèn, no? Perquè amb el que menjaves abans, la quantitat ara s'ha reduït molt, però té molt de nutrient. Al tindre més nutrient, el plat, no? Imagina't que el plat és petit, però té molts nutrients, el que hi ha, és que en poca quantitat ja t'has de quedar tip, perquè el cos ja diu, stop, jo ja tinc totes les vitamines, minerals, fitoquímics, antioxidants, ja els tinc ben coberts, per què he de demanar més energia? En canvi, si vaig donant plats més grans, tot i que però, per exemple, un plat de macarrons només, i només macarrons i ja està, amb oli, però i la proteïna, i la fibra, clar, llavors, i no té tants nutrients l'hidrat de carboni, llavors, clar, t'està constantment dient, dona'm més, no més d'això, però més nutrients, el que realment vol, no energia. Llavors hem de distingir entre energia i nutrients. Clar. I quan tenim desitjos de dolç o desitjos de salat, que a vegades passa, no? És que vull menjar alguna cosa dolça. Clar, no? Sí. Doncs mira, per aquí t'he portat, us he preparat algunes coses, inclús t'ho he especificat, perquè, per exemple, quan tenim un antull de xocolata, el que el cos ens demana és que hi ha una falta de magnesi, d'aquest mineral, de magnesi. Llavors, clar, uns substituts que puguin ser saludables seria la fruita fresca, un grapat de fruits secs, per exemple. Dintre dels plats de dinar i sopar, doncs, al llarg de la setmana que hi hagi llegums, també, o el xocolata de 85% de puresa, de cacau, també. Llavors, aquests serien uns substituts molt més saludables i que no tindria un impacte negatiu, com tindria el xocolata ensucrat, que ens vindria de gust. Has de saber que quan et ve això és que t'està demanant al cos un mineral, molt probablement. Llavors, és el magnesi, li poses uns altres aliments que hem comentat i ja està. Tindríem per aquí un altre, deixa'm mirar també, a les xutxes, xutxeries també, no? Això és que al cos li falta potassi, i un dels substituts saludables també seria plàtan. Sí, el més conegut, no? El plàtan té molt de potassi, no? Exacte. L'aguacate també, molt bé, i també el iogurt també, el iogurt natural. Què més? Si fos també de pastissos, que el cos ens està demanant sodi. Llavors els substituts saludables serien, per exemple, les olives, formatge o pernil salat també. També, no hi hauria cap problema en prendre-ho. Un altre també, ja parlem més a salat, no? A salat seria que el cos ens està demanant clorur. I com a substitut saludable seria dintre de l'alimentació que hi hagi peix blanc, peix blau també, dintre l'alimentació, llimona també, podem inclús amanir algunes amanides amb suc de llimona, per exemple, tomàquet també podria ser també una altra opció. Vull dir que hi ha com a aliments on ja porten més clorur. I un altre, per últim, em sembla, seria molt típic també de persones a vegades que han de perdre pes i els dic, no mengis tant de pa perquè el pa no és el gaire interessant, no? És això, no? El pa i aquestes coses que t'aporten aquest hidrat de carboni com el pa. Doncs el cos ens està demanant en aquest cas nitrogen. Llavors un substitut saludable podria ser les llegums i cereals també dintre de la nostra alimentació, que és molt més interessant, verdures també, i la carn també, en aquest cas també carn tant blanca com vermella. Ostres, interessant, clar. El cos demana, no? El cos és intel·ligent
I clar, que no pot dir-te exactament allò que necessita, perquè seria molt fàcil, no? Que sí, seria molt fàcil, clar. Un missatget o el que sigui, no? Una veu interior que et digués ara mateix em fa falta potassi. Doncs no és així. Has d'aprendre a saber... Et dispara aquesta gana amb un aliment en concret i tu penses, ostres, però això, no sé, serà per estrès. Bueno, pot ser, però realment molts cops també és perquè no tens una bona estructura d'alimentació. O sigui, el primer que hem d'atacar abans de l'emocional, que penso que és un nivell més profund, també, és primer dir, trec el que és com a més fàcil de treure, principalment, que és, estàs menjant bé, tens una bona estructura d'alimentació, tens tots els nutrients coberts, el cos ja t'està dient estic ben cobert, genial, doncs ara anem a l'altre, no? Anem al factor emocional. Anem al fons de la qüestió. Exacte. Mira, una tonteria, que ho vaig veure un dia, no sé qui ho va explicar, ho vaig sentir, ho vaig llegir, no ho recordo, no? Allò per distingir la gana emocional, que també se'n parla molt últimament, i per això t'ho preguntava. De dir, com sabeu, com distingir si és gana emocional o és gana real? És a dir, tu tens gana, et menjaries una poma? No te la menjaries, aleshores és gana emocional. Te la menjaries, vol dir que és gana real, no? Clar, una mica això, no? Sí, sí. Després també hi ha un tema que pot preocupar la gent a vegades, que és que acaben de dinar o acaben de sopar i tenen més gana. Sí. A vegades, saps? I pot ser per diversos factors, però un pot ser que a vegades mengen d'una forma molt impulsiva, arriben amb molta gana i mengen com a molt de pressa. Val? Llavors, les persones aquestes que els hi pugui estar passant, vull que entenguin que, bueno, i tothom, no? Que el tema de la sacietat és un mecanisme que es produeix en el moment que tu comences a ingerir aliment. El que és l'estómac envia un missatge al cervell, en aquest cas a l'hipotàlam, de que ja estàs saciat. Val. La pregunta és, quan jo començo a menjar, en quin moment ja em diu que estic saciat? Més o menys és cap als 15-20 minuts. Llavors, si una persona es seu a taula, es posa a dinar o a sopar, i triga menys, de 15 a 20 minuts, molt probablement, i amb aquesta inèrcia, si portem més gana, que ja el cos ens demani més després, més. Llavors, un consell que jo dono és, bueno, doncs, per realment assegurar-te de si és real aquesta gana o no, doncs tu vas recollint la taula, vas rentant els plats i demés, beus un got d'aigua, i ja haurà passat entre el moment de dinar o de sopar i rentant els plats i demés, ja han passat aquests 15 o 20 minuts segur. I amb aquesta estoneta, després ja et preguntes, tornes a preguntar, escolta, realment necessito aquest aliment o necessito menjar més? I molts cops és que no, perquè ja ha arribat correctament aquesta senyal. També havia llegit que cada vegada estem més acostumats, quan estem en família s'ha d'entendre que no, o no s'hauria de fer, però sobretot quan estem sols, acostumats a menjar doncs, amb el mòbil, amb allà llegint inclús, és a dir, que a vegades ens distraiem del fet de menjar i també fa que el procés de sacietat es vegi alterat. Totalment. Igual que passa quan estem veient la tele amb el sofà, que tampoc es recomana menjar res, i també, exacte, si no estàs dinant o sopant, ingerint aliments d'una forma tranquil·la, masticant bé, correcte, conscientment, doncs tot això fa que agafes aquest impuls per inèrcia i que no ets conscient realment de tot el que estàs ingerint, ni quasi que la senyal arriba correctament, no? Per d'alguna forma. Llavors també és superinteressant això que comentes, Pere. Sí, tens tota la raó. I després el factor remordiment a l'hora del picar, dels desitjos, dels enuig, és la consciència, sobretot quan estem en algun procés d'intentar canviar hàbits, no? Allò que aquella... A vegades passa... Ens ha passat a tothom, aquest impuls, no?, de picar, del desig, que després és quan ja ho has fet i quan ja has complert d'això de cop i volta, ostres, el remordiment ho hauria d'haver fet perquè ho he fet. Tens un minut breu de plaer total, no?, d'aquell moment de m'hi tiro, m'hi llenço amb aquest aliment, l'estic gaudint, i després aquest remordiment pot posar-hi hores o dies segons quines persones, no? Correcte. Sí. Al final també hem de tenir una mica de flexibilitat en tot, també, vull dir que també el cos està preparat per menjar algun aliment que sigui processat, evidentment, però que no sigui el nostre dia a dia, que si tenim una alimentació una miqueta més saludable, amb els consells que estem donant, de com, i hem parlat anteriorment en alguns programes, no?, de fer una bona ingesta d'un plat, d'un esmorzar, d'un dinar, d'un sopar, snacks saludables, si algun dia vols posar-hi alguna cosa, no es veurà afectat, no? Això sí. Però clar, que no sigui una cosa repetitiva o recurrent, no? Que no sigui la base de la teva alimentació. Clar, que no sigui la base i que sempre estiguis allò, tinc aquest desig i vinga va, m'hi llenço després malament, perquè al final estàs jugant també amb un problema emocional que tu mateix t'estàs creant també, no? Llavors és dir, bueno, jo m'asseguro que l'alimentació la tinc bé, la tinc ben estructurada, que aporto nutrients a la meva alimentació, i si vull puntualment, doncs
m'hi poso alguna cosa diferent, no? A més, com sempre, aquestes seccions que comentem aquí sempre ho acompanyem de la nutrició de l'exercici físic, que això va superbé, i és una de les millors formes també de regular aquesta ansietat, aquesta sacietat també, i el tema dels entulls que també tenim, no? Ho podem tindre. I també que si mengem algun dia algun aliment o anem a sopar a fora o a dinar o fem un excés diferent, doncs que també el cos ho pugui compensar. Una de les millors formes de compensar-ho, per no dir la millor, és fer exercici físic. Clar. Aquesta, també. Que interessant. Molt bé. Doncs tornem a dir la prevenció, una bona estructura en els àpats i sobretot buscar aquesta sacietat que no ve de menjar molta quantitat, sinó d'una manera equilibrada i que el cos no demandi certes mancances nutricionals, ni més ni menys. Sí, totalment. Més qualitat, buscar més qualitat en quant a nutrients, sapiguent al supermercat què és realment on hi ha més nutrients i tindrà una base d'això, com sempre hem parlat al final, un bon aport de proteïna, carn, peix, ous, llegums, per exemple, i després una bona quantitat de fruita i de verdura, també sobretot verdura, que és on aportarà més fibra, més nutrients, i greixos saludables com l'oli d'oliva verge, també l'aguacate, també que hem parlat, semilles, fruits secs, també peix blau, i com a últim, si fem o no més exercici físic o no, doncs incorporar hidrat de carboni com a pa, pasta, arròs o patata. Llavors seria en aquest ordre com configuraria jo una bona estructura d'alimentació unida amb l'exercici físic, i això és que ens assegura que realment no tindrem aquests problemes d'entulls. I no tenim aquesta necessitat de picar entre hores. Sí, exacte. Fantàstic, Cristian, moltíssimes gràcies. Doncs a tu, ja sabeu on em podeu trobar. Exacte, recordo que tens consulta aquí al Vendrell. Tinc consulta aquí al Vendrell, em podeu trobar al carrer de les Flors, número 40, estic dintre d'un centre, però el més fàcil per trobar-me és buscar al Google, posar Cristian Fernández, nutricionista, i allà em trobaran tota la informació. A més, també tens contingut, tens vídeos editats, etc. La gent els pot consultar. També em poden consultar també a pierdebarriga.com o a l'Instagram, que és pierdebarriga, però bueno, que si busquen Cristian Fernández nutricionista al Google ja començaran a trobar allà molta informació sobre mi, per si volen contactar amb mi o per si qualsevol cosa. Genial, Cristian, ens retrobem d'aquí unes quantes setmanes. Molt bé, moltes gràcies, Pere. Igualment. Adéu. De dilluns a divendres fins a les 12 amb Pere Sallent.